Que hem d'anar a votar tots per omplir les urnes d'independència. I com deia, encara que el temps no ens acompanyi, que s'hagin de fer cues, val la pena fer-ho perquè no podem oblidar ni l'1 d'octubre ni les situacions que estem vivint. Com s'està vivint aquests primers moments, aquestes primeres hores del matí? Jo crec que amb força normalitat. Hi ha força normalitat més o menys a tots els col·legis. S'han pogut constituir tots els col·legis de Terrassa i en definitiva Pot haver més extensió esperada o menys, o depèn del col·legi, per com s'està veient tot aquest matí? Evidentment els vots per correu també ens han de significar una diferència important que altres vegades no teníem. I a qui pot beneficiar o perjudicar el vot per correu? S'ha pensat? No hi hem pensat en això. La veritat és que pensem que molta gent que ho va fer amb temps, del vot per correu, era per assegurar també poder votar amb tranquil·litat. Per tant, no crec que sigui ni per uns ni pels altres, sinó sobretot la gent que podia tenir més por.